entrar al casal perquè em sentia una mica que no acabava d'encaixar, perquè tot i que els meus amics sí, ho van acceptar bé i tot això, sempre ets una mica com la rara, quan fan algun comentari sempre et deixen una mica de banda, fins i tot gent m'havia arribat a dir tu calla que eres lesbiana i d'esto no entiendes. I a partir d'aquí vaig estar buscant algunes entitats on poder conèixer gent, on poder fer amics, i llavors vaig trobar el casal. I just va resultar que les pràctiques de la meva carrera donaven el casal com a elecció, i vaig pensar, home, pues, ja que vaig a que m'ajudin, doncs què menys que ajudar-los amb ells, també. Quan jo arribo a l'FLG i arribo en parella, amb la meva dona i amb tres fills ja. Per tant, ja no és un jo, sinó que és un nosaltres, ens fem visibles. Per què? I la necessitat va, era, ja feia anys, de que volíem trobar-nos amb altres famílies com la nostra, famílies de dues dones, lesbianes, que vèiem la necessitat imperiosa de que els nostres fills fossin respectats, fossin legals, tinguessin reconeixement per la societat d'aquestes dues mares que de facto érem a casa amb ells, criant-los al 100% totes dues. No? Ens trobem amb unes altres famílies, unes altres parelles de dones que tenien aquestes mateixes inquietuds i diem, bueno, és una necessitat, en són diverses, no és una cosa nostra només, no? I a partir d'aquí entrem doncs, a fer aquest projecte de les famílies lesbianes i gais. Buscava una associació, bueno, associació o col·lectiu, més aviat, de dones feministes i lesbianes. Bé, la meva intenció era trobar l'encaix entre el feminisme i el món LGTBI. I, bueno, jo sóc de Panteres, faig muntanya, sóc del grup de senderisme, i una noia d'allà doncs, em va dir, ah, doncs, per què no mires això de lesbicat, jo estic allà i tal, i fan molt... Bueno, jo volia treballar molt a la vessant social. Jo crec que visible ens anem visibilitzant cada cop més i espero que amb els anys, saps, arribem al màxim de visibilitat a la vida personal, professional i el que sigui, però sí, en principi ja venia bastant... Jo era bastant visible, sí, amb la meva vida personal i tal. Al viure en un poble petit, doncs, de seguida tothom ho va saber. No va ser fins que es va acabar aquesta relació que em vaig adonar que, tot i que tothom ho sabia, jo seguia estant dins de l'armari mentalment. Perquè, sí, quan la gent em preguntava, oh, surts amb una noia? Sí, surto amb una noia, però no m'agradava dir que era lesbiana, no m'agradava tampoc acceptar-ho en gran mesura, no? Era una mica com, sí, però tampoc fa falta que m'etiqueteu. I aleshores, quan vaig anar al casal, perquè els meus amics em van dir, pues, busca ajuda, per dir-ho així, busca algú que t'entengui, doncs em va servir per donar-me visibilitat ja de cara més al món, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, que no només ho sapigués la meva família o els meus amics més íntims, sinó d'estar en un centre que tothom et veigués, que tothom sabés que estaves allà perquè eres homosexual i dir sí i m'és igual, perquè aquí he conegut gent molt simpàtica, gent que m'ajuda i ningú s'ha d'avergonyir de res. Jo entro a treballar-hi en el mateix moment, en els començaments, era una cosa molt assembleària, érem realment poques. La primera trobada va dur-se a terme el novembre del 2001, Casa Lizalde de Barcelona, fruit d'una convocatòria, una mena de boca a orella, bueno, per e-mail, ja en aquell moment, el 2001, una amiga que li envia amb una altra amiga, que els hi envia amb uns amics, i ens trobem. En aquell moment comencem a parlar de què és ser família, no? Perquè, de fet, moltes de nosaltres estàvem, si no en l'armari, érem invisibles, o sigui, cadascú en el seu lloc de feina, amb les seves famílies extenses, en el barri, a l'escola dels nens, havíem anat obrint portes, però no ens sentíem part d'un tot, no érem un grup cohesionat, no sabíem ni qui érem ni es compartíem realment el que era ser família. Explicar a la gent què és una família lesbiana, o una família gai, en aquell cas també, i què passa a casa nostra, no? Si tu treballes una cosa perquè socialment, al carrer, perquè sigui possible i creus, clar, tu t'ho apliques a la teva vida personal, intentes aplicar-t'ho a tots els àmbits. Suposo que quan és la teva vida personal és més difícil. De vegades cap als altres és molt més fàcil i quan et toca a tu és més difícil, però sí, jo crec que sí, que ajuda això. Jo crec que participar en grups que treballen la visibilitat fa i tu t'obliga, entre cometes, a tu treballar-te la teva visibilitat personal. I en aquest sentit vam veure també doncs, molt la necessitat
clar, era molt cansat i no era molt efectiu anar trucant porta per porta sempre. Llavors vam pensar que necessitàvem una eina audiovisual i vam produir un documental, L'Homo Baby Boom, estrenat el 2008, novembre del 2008. Va ser com una mena de finestra al món per mostrar com érem les famílies lesbianes i gais. I d'alguna manera, quan la gent acabava, o acaba ara, de veure aquest documental, et deien, si no passa res, si sou com totes les famílies. Val, doncs ho hem aconseguit, aquest era l'objectiu, no? Poder mostrar al món que som com, igual de bones, o igual de dolentes, o igual de difícils, o igual de tal, que la resta de famílies. El motoret, l'impuls, són els fills. Són els nostres fills i filles que ens donen la força, tant a les persones que ja veníem des d'una militància potser més de base, com a les persones que venen de la no militància en absolut, però que de sobte aquesta presència dels fills a la parella els qüestiona, sobretot abans de la llei, Sobretot abans de la llei els qüestiona moltes coses i els fa donar-se compte de que és pels fills que m'he de moure. La dona lesbiana té dos components que és com si fos un pes que ens aixafa, i és que és dona i és lesbiana. I jo crec que el fet de ser dona marca molt una certa autoestima que en la nostra educació jo crec que sortim amb una autoestima molt més baixa comparada als homes, i això marca que potser no treballem o no siguem capaços de donar el pas a aquesta visibilitat com els homes gais han fet. Vull dir, els homes gais jo crec que són molt més visibles que les dones lesbianes. Entrar al casal i ser voluntari al casal i tot, ha fet que quan estic al meu poble és com, sí, estic fent pràctiques aquí, però no només estic fent pràctiques, sinó que a més estic fent voluntariat i estic perquè m'agrada i perquè em tracten superbé i perquè molta gent s'ho ha pres millor que, del casal s'ho ha pres millor que grans parts de la meva família. I quan estava al poble abans, sense formar part del casal, era com una mica agobiant perquè tothom era com, sí, mira, que li agraden les dones, o sí, mira, que va sortir amb una noia, i ara en canvi és com, pues sí, digue'm el que vulguis, que jo sé que hi ha gent que m'entén i que m'accepta això.